Hola. Benvingudes i benvinguts al portal participa.gencat.cat, el portal de participació ciutadana on podràs informar-te, participar i debatre sobre les polítiques públiques que impulsa el nostre govern. El portal conté tres canals de participació: els processos participatius, els consells de participació i la participació normativa. Navegant pel portal podràs veure les propostes que han fet els ciutadans i revisar les més recents, les més valorades o les més comentades. Registra't per participar en aquelles iniciatives que més t'interessin. És molt senzill. Només has d'introduir un nom d'usuari, un correu electrònic i una contrasenya. Un cop registrat, podràs realitzar noves propostes, comentar-les o donar suport a les iniciatives que més t'agradin. Aprofita el portal per conversar amb altres usuaris, generar nous debats i compartir les propostes a les xarxes socials. Però ei, que no tot és virtual. Si estàs registrat, també podràs apuntar-te a sessions de debat presencials. A més, podràs fer seguiment de les propostes i veure'n l'evolució. Però no t'oblidis de consultar els resultats. Veuràs que les teves propostes tenen els seus fruits. Si hi participes, entre totes i tots, prendrem millors decisions. Entra a participa.gencat.cat i ajuda'ns a construir una societat més oberta, transparent i col·laborativa. Generalitat de Catalunya.